Señor presidente, respete vostè l'estatut. Respete vostè l'estatut i accepte la diversitat de denominacions que té la nostra terra. Després, mire, després... Després no, se fa, no, no es faça vostè trampes a soles perquè els números de l'Eurostat, de l'EPA, estan ahí. I la pregunta, si vol que tinguem un debat rigorós, perquè jo ja la resposta seua la tinc en el seu argumentari. Si el tinc, aquesta resposta ja la tenia. Si vol que fem un debat rigorós, la pregunta és per què tenim un 28% de paro? Per què són de les regions europees, després de la isla de Reunió, la que més paro té? I jo li pregunte, això tindrà que veure, per exemple, en què hem tingut una mala financiació? Sí, veritat, però la diferència és que el senyor Monago ha aconseguit el deute històric i vostè estem esperant que faci alguna cosa per defendre els interessos del poble valencià. Tindrà que veure la falta d'inversió de l'Estat a la nostra terra? Segurament sí, veritat, ja sabem la seva gran gestió en els pressupostos generals de l'Estat i la falta d'inversió que tenim així. Tindrà que veure el model productiu tan meravellós que vostès ens han portat i que ha fet aigües i que ens porta un model improductiu? Segurament tindrà que veure en això. Això ho hem d'analitzar. I diu confiança. Tindrà que veure en la corrupció inserida en les institucions? Eixe patiment de les persones i els hogars, que molts d'ells no tenen cap ingrés, eixa devaluació social, el que diu vostè l'eixi de la crisi, en eixe cost enorme de la prima de risc social que s'ha incrementat, i eixe patiment, i ve vostè així a jalear i a dir que s'ha recuperat la confiança, però si els números estan ahí, quines polítiques públiques està fent el govern de la Generalitat per eixir de la crisi? Quines? Què està fent vostè? El que sí que sabem és que pressupost de la Generalitat n'hi ha més de 4.200 milions d'euros, 4.200 milions d'euros, per a pagar interessos de la seva gran juerga i per a pagar amortitzacions, per a tot el balafiament que ha fet vostès del senyor Camps, la senyora Rita, en els seus Ferraris, en els grans saraos, en els grans... I quines polítiques públiques ha fet vostè? Mire, de l'anunci que ens va fer, sí, de l'anunci que ens va fer vostè així en el 2012 del plan d'empleo joven, ens va fer un anunci i que anava, això sí que està en les hemeroteques, i que anava a fer treball per a 50.000 joves. És que tenim un 62% de paro juvenil. Aquest gran anunci, al final, en quants contratats s'ha convertit en això? En 29. I d'aixòs 29, 21 són del PP. Tindrà que veure això en la corrupció instal·lada en el sistema, en l'enxufisme, en els números de paro? Tindrà algo que veure això? I escolte, vaig a dir-li, què ha fet vostè per aclarir tot l'entrama d'enxufisme que n'hi ha en la Generalitat? 2 milions d'euros per a contratar a 21 persones de nova generació, com ha denunciat el diputat Fran Ferri. I vostè no ha fet res. En Suècia, per gastar diners públics, 35 diners, el cas Toblerón, una vicepresidenta va dimitir, la senyora Mona Sahlin. I vostè així, impassible a la demanda, quan tenim un escàndol de 2 milions d'euros que s'ha pagat a l'empresa, a les servicis empresarials, i així tenim el senyor Caballero enxufat per el PP en diners dels valencians. Té que veure tot això en el nivell de paro, en la falta de confiança, perquè recuperar la confiança que és necessària per encetar una nova etapa de decència en la vida pública i d'economia productiva i de superar la seva etapa és posar ordre en tot això. És que tenim, senyor president, hasta la germana de la candidata del PP a les eleccions europees enxufada. I vostè no en diu res. Mos pot donar alguna explicació d'això? Mos pot explicar per què 2 milions d'euros han anat a contratar enxufats del PP? Mos pot donar alguna resposta? Vaig a concluir. Moltes gràcies.